Bé, tenim un preacord que es queda molt curt. Estem molt lluny encara d'arribar a firmar res. En primer lloc perquè no està ni la proposta retributiva. Siga la de 75 euros en 3 anys o siga una altra, que nosaltres volem una altra, òbviament, però ja l'han llevat. Al final hem aconseguit que la tornaran a incloure. Però de la resta de temes, el que més s'apropa al que estem demanant és el tema de la burocràcia. Sí que hi ha una sèrie de mesures concretes que aparentment són positives, però de la resta de temes, de ràtios, de valencià, de plantilles, d'infraestructures, queda lluny del que estem demanant perquè és una manca de concrecions absoluta, no? I el que estan posant és el que ja estan fent, que ens pareix molt bé, però que falta que reconèixer-nos en aquest document amb les nostres propostes que no estan. La pròpia consellera ens ha dit que ens convocarà el dilluns a una altra reunió i que li intentem facilitar-li les propostes, que ja les hem facilitat 20 vegades, però tornarem a fer-ho. I, per tant, a veure si a partir de dilluns aconseguim ja, en la resta de temes que manquen, anar avançant. I res, la vaga continua, les mobilitzacions continuen. Divendres de vesprada convocarem una assemblea per a parlar d'aquest document i de les mobilitzacions i esperem que dilluns la conselleria vagi omplint el document de mesures reals i efectives que reivindiquem.